Tal, buen día. Buen día. Gracias por traduir. Presidente de la Generalitat, consellers, secretaris autonòmics diversos que esteu així, síndics dels grups parlamentaris, director general de l'Institut Valencià de la Joventut, diputats, diputades, alcaldes, alcaldesses, universitats valencianes, representants de diferents entitats socials i econòmiques, amics i amigues, bon dia. Tal com acaba d'explicar el conseller d'Economia Sostenible, avui s'incorpora a l'agenda del govern valencià el pla Valem Jove, com l'eina que servirà per retornar el futur la generació de joves que l'antic govern havia deixat caure, enviant-los a l'aspra diàspora, a ser becaris i becàries, eterns, a la precarietat laboral i també social. Per cert, m'encanta el d'agafar l'equipatge i tornar a casa, no? A veure si és de veres. El govern valencià fa la política comptant amb les aportacions i les necessàries complicitats de tots els sectors de la societat, però va més enllà. Persegueix polítiques transversals, de solidaritat generacional. Per això, per exemple, l'Institut Valencià de la Joventut està escrit a la vicepresidència del Consell, junt amb la resta de polítiques inclusives i d'igualtat. Així és com es determinen les prioritats polítiques. Així és com volem construir el nou model de societat posant l'èmfasi en els models socials inclusius i de drets universals, front a la societat de la integració on cada un té el seu lloc. La societat inclusiva és aquella en què tots els llocs són de tots. Per això també els models productius que impulsem són sostenibles, solidaris i posen els i les joves en l'eix primer de l'acord del Botànic, el que rescata les persones i treballa per proporcionar-los un futur millor. Avalem Jove és un pla que presenta el govern valencià perquè és el conjunt del govern qui col·labora de manera coordinada i solidària des de molts àmbits, com ja sabeu. Treballem posant al centre les persones i abordant els problemes de manera col·laborativa i coordinada front al antic model de competència, el nou model de cooperació. En l'àmbit que més de prop en correspon, des de l'Institut Valencià de la Joventut, s'incideix en un aspecte fonamental, el social. I en fa en dues vessants, el foment del compromís social de les persones joves i l'impuls de les competències suaus, el soft skill, de calat transversal, que treballen les competències personals, com les habilitats socials, o el treball en equip a través del voluntariat, l'oci educatiu, l'aprenentatge servei, etc. L'Institut Valencià de la Joventut és una aposta d'aquest govern des del qual estem potenciant una estructura permanent municipalitzada d'oci educatiu i de posada en valor i acreditació d'aixes competències. Un veritable servei per a les persones joves. Perquè quan parlem de joventut cal que parlem de les polítiques que han de posar al seu abast oportunitats que els permeten llaurar-los en futur per retornar-los l'esperança segrestada. I no, no és legítim deixar la gent jove a la seva sort, com si el problema fora només d'ella. Rebutgem el discurs adultcentrista perquè és patriarcal i limitat, perquè posa unes persones per davant quan no per damunt d'unes altres i no veu la realitat social, que és més ampla i més complexa. Per això el pla està dirigit a totes les persones menors de 30 anys, les que tenen estudis i les que no, les que busquen feina i les que volen més formació. Un pla que aspira a impactar en 135.000 joves. Un pla que presenta itineraris personalitzats, perquè no hi ha una sola recepta, sinó que cada persona necessita unes eines, una metodologia i una resposta a la seva demanda única. Tots som únics i les polítiques també se tenen que individualitzar. Un pla que, com ha explicat el conseller, posa l'èmfasi en la interseccionalitat amb accions concretes per a les dones i per als joves amb diversitat funcional. Un pla que situa l'emprenedorisme al lloc que li pertoca, com una opció laboral, però no com una manera, si me'n permeteu, d'espolsar-se a la gent més jove que s'inscriu en les nostres oficines buscant un treball. Presentem un pla que posa la mirada en un horitzó que va més enllà de les persones joves en risc d'exclusió social, que són el primer objectiu d'actuació perquè les xifres fredes venen a dir que la majoria de la joventut valenciana pot emmarcar-se en aquest segment. Amb aquest projecte mirem fora del nostre país. Volem recuperar la gent exiliada, oferint-los oportunitats per al seu retorn i en sa casa. Perquè amb la seva marxa forçada hem perdut tota la societat. Perdem talent i perdem les nostres famílies. Avui posem la primera pedra. Posem en marxa les polítiques que han de ser el nostre futur. El de tots, el de totes. Gràcies.
A tots els que heu fet l'esforç, gràcies a totes les que heu treballat en este projecte il·lusionant que ens fa sentir orgullosos de pertànyer a este govern. Moltes gràcies.